Hola. Els nens de Siseu s'han preparat una obra i només estan una miqueta nerviosos, ¿vale? Els ajudarem una miqueta estant en silenci, ¿vale? I estigueu atents perquè potser en algun moment us pregunten alguna cosa o passa alguna cosa, ¿vale? Estiguem atents. Què sabeu com es diu l'obra? Els nens i nenes de sisè us hem preparat l'obra de teatre, Un drac ferotge. Esperem que us agradi molt. Diu la llegenda que a l'època medieval els habitants de Montblanc estaven molt aterroritzats perquè un terrible ferotge drac es va instal·lar d'ocupa a la cova del drac. I, com sabeu, en aquells dies van passar-hi coses molt divertides. Escolteu, escolteu. Panxo, porta'm un refresc. Un refresc, Pinxo, deixa't de dir fer tonteries. Un refresc que he dit, Panxo. Aixeca't, cabra. Avui, ha passat alguna cosa al regne? No, majestat, tot està tranquil. Sí, majestat, el terrible i ferotge drac segueix dormint dins la seva cova. Molt bé, doncs què ens heu de dir? Ha arribat la primavera. Fa un dia preciós. Han nascut 3 gatets. Tothom us estima molt. Vull esmorzar maduixots amb nata. Els maduixots encara estan una mica bé, senyor. Doncs que el jardiner els faci madurar més de pressa. No sé si podrà fer-ho, majestat. Com que no? Si no ho fa, agafaré un altre jardiner. No fa falta, maridet. No és culpa del jardiner. Llavors, porteu-me llet. Sí, majestat, un drac terrible. Està trencant les cases. Estava matant el bestiar. Fa malbé els cultius, és molt perillós. Ajudeu-nos, senyor. Qui? Un drac, majestat. Ha arribat volant. Té unes ales enormes. I té foc per la boca. Unes sorpreses terribles i una cua gegant. Ara no me'n puc ocupar, si encara no he esmorzat. És urgent, senyor. Doncs que surtin els soldats a matar-lo i que no ens tornin a molestar. Gràcies, majestat. Marxem, que aquests vilatans m'han fet venir mal de cap. Sí, anem a esmorzar. Consellers, ens hem de reunir ara mateix. Consellers! Què desitja la princesa? Que ha passat alguna cosa? Ai, no. És que hi ha un drac rondant pel poble? Sí, més val no sortir al carrer.
M'han dit que ningú ha pogut fer fora aquest drac. No se li pot acostar a ningú. Ho crema tot amb el seu alè Vola massa amunt per les llences i les fletxes. i amb un cop de cua trenca arbres i taulades. Doncs no ens interessa fer-lo enrabiar. L'hem de calmar. Calmar el drac? Sí, cada dia li portarem un xai del nostre ramat. Com? Per què? Així no haurà de venir al poble a buscar menjar. Caram, és una idea magnífica, majestat. Esclar, que es quedi tranquil dins la seva cova. Que es mengi un xai però que no destrossi tot el bestiar. Almenys no atacarà la gent, que ja ha fet prou mal. Mentrestant, feu una crida per tot el país buscant algú que pugui matar el drac. Digueu que em casaré, que em donaré una bossa plena d'or i que em casaré amb qui aconsegueixi acabar amb aquest drac malvat. Sí, majestat. Molts cavallers van arribar al poble. Tots volien casar-se amb la princesa. Heu sentit què ha dit la princesa? La princesa! Ha dit que qui mati el drac... Quin drac? El que vol matar la princesa. Quina princesa? La filla del rei i la reina, sapastres. Ah! Vinga, anem. Vols matar la princesa per poder-te casar-te amb el drac? No sé què és drac. El que vol és menjar-se el drac per poder casar-se amb la princesa. Apa! Com vols que es mengi un drac? El que ha de fer és matar el drac per poder menjar-se la princesa. Oh no! Nosaltres matarem a la princesa! Ah, vale! Nosaltres matarem el drac! Jo mataré el drac! Tu? Apropa el drac dolent! Vinga a matar-te! Jo sí que et mataré, drac! Drac, jo et mataré. No em matarà, no em matarà. Això és un desastre! S'han acabat els xais? Sí, mariet meu, el drac se s'ha menjat tots. Llavors...
Doncs li dius al cuiner que em faci vedella amb bolets. Ja només queda una vedella, majestat. Com és possible? Doncs pollastre. No, millor, conill amb sanfaina. Tampoc, ni pollastre ni conill. Però què s'ha cregut aquesta bèstia? S'ho pensa acabar tot? Els vilatans li fan pans de quilo perquè només queda blat. I jo què menjaré, doncs? Això no pot ser. Lluna, vine de seguida! Què vols, papa? Que em vols matar de gana? Prefereixes morir esquinçat, cremat i devorat? Trobo que estàs molt desagradable últimament. És que no entens res, papa. No, nena, no entenc res. Espero que els maduixots hagin madurat, almenys. Ho veus normal, mama? Tot el poble patint i ell només pensa en menjar bé. No us varieu, vinga, tot es solucionarà. Auxili, majestat! Quina desgràcia! Què ha passat? Se'ns ha acabat el gra. No queda res de menjar. El drac està afamat. Ens ha tornat a atacar. Ho destrossa tot el sopa. Hem d'alimentar el drac, sigui com sigui. Doncs un de nosaltres s'haurà de sacrificar cada dia. No pot ser, quin horror. Si no ens matarà tots en un moment. Ningú voldrà anar-hi. Ho haurem de fer a sorts. No, per favor, quina por. Així guanyarem temps per trobar algú que pugui acabar amb aquest drac malvat. Quina desgràcia més gran. Què és aquesta història? Que algú m'ho expliqui. Aquí dins hi ha el nom de tots els habitants del poble. Del més petit al més gran. El que surti a les 2 servirà de dinar pel drac. Necessitem una mà innocent, senyor. Un home innocent. Nen, vine cap aquí. Cap aquí. No. Tu. El otro. Ves a buscarlo. Agafa un paper. Què hi posa? Princesa Luna. Què? Com? La meva filla! Això és trampa! La meva filla? Tira-li a la cara! A ella! A la cara, a la cara! La meva filla no, sisplau, no. No és trampa, papa, és la sort. És trampa, és trampa! Què ha passat al teu nom aquí dins? L'he posat jo, com tothom. Tu estàs tocada del bolet?
Doncs au, ja no hi és, tornem a començar. No, papa, hi he d'anar. Si no sóc valenta no puc demanar que els altres ho siguin. Visca la princesa! Visca la princesa! Visca! T'ho prohibeixo, et castigaré. És la pitjor idea que he sentit mai. Deixa-la, té raó. Nena, estic molt orgullosa de tu. Ets una nena molt valenta. Adeu, mama. Adeu, papa. Adeu a tothom. La valenta princesa estava a punt de ser devorada per al ferotge drac, però sabeu qui va vindre? Doncs no! Mireu, mireu, que al·lucinarem! princesa Drac, vine! Aquesta sí que és bona. Tu vols matar-me? Vinga, deixa de tonteries, me'ls menjaré. Drac, has de deixar de fer l'animal. No veus que estàs atemorint a tothom? Els humans són bons i ens cuiden. I tu ara et vols menjar la princesa? Els humans no són bons, tu no saps el que diu, s'aprofiten de tu, et treuen la llet i quan no els serveixes et menjaran. Els humans sí que són uns animals i no jo. Tu ho has volgut. Ai, ai, que em crema!
poble. Sí, cosina, aquest drac està fent patir molt aquest poble. Drac, prepara't per morir! Sí, drac, t'has passat molt. A la princesa no et menjaràs. Aquesta sí que és bona. Tu vols matar-me? Vinga. Si no saps ni vestir-te, amb calçotets i capa per fora. No són calçotets, són supercalçotets! No et fiquis amb el meu cosí o te les veuràs amb mi. I tu amb faldilleta i tot. Vine, que et miraré el culet. Marxeu, us menjaré! No hi puc fer-hi res, la pedra m'ha deixat sense poder. I a mi també. Superheroi 0, drac 1. He vingut amb el meu batmòbil per portar-te ben lluny d'aquí. Aquesta sí que és bona. Tu no ets un superheroi, no tens superpoders. És insignificant, ratpenat. Repenat? Jo? Ara veuràs. Però Per lluitar. preparat estic. Superherois 0, drac 1.
em queda una. Superaréis. Segur, drac. 3. Hola a tots, sóc Spider-Man. Jo mataré aquest drac. No sobreviurà els meus superpoders enemics. No podrà fer res contra les meves teranyines. Què has dit qui és? Un barufet i del Barça? Oh? Barufet? I del Barça? No, sóc Spider-Man. Perquè t'enteris, sóc del Madrid. I vinga, la princesa! I un barufet del Madrid, com ho faràs? Si et quemaré totes les taranyines. Tu has vingut. Vinga, animeu, animeu! Barça, Barça!
sóc? Em poso l'antifaç negre per ocultar la meva personalitat. Em cobreixo una capa negra per protegir-me de l'enemic. I trec la meva espasa per fer justícia. Sóc el Zorro. Qui no és bo, li deixo la meva marca. Hi ha algú que es porti malament? L'accident va provocar una explosió i en comptes d'una nena en van aparèixer 3. Som les supernenes! Petal! Cactus! Ens han dit que aquí n'hi ha un drac malvat. Hola, nineta, del meu cor, que us vinc que us mengi. Miau, miau, miau. No, la senyoreta Keane, que també és mestra en aquesta escola, ens ha enviat. Senyoreta Kenae, vine, vine. Ai, si aquí es fa dir Yolanda. Qui és, nois? Puja, puja, senyoreta. A veure, és aquest el drac malvat que es menja els ramats de la gent? Què hi hem de fer?
Heu d'acabar amb ell! Amb mi? Ah! Fora el menjaré! No menjaràs a ningú més! Et cremaré amb el meu foc. El bufaré i et congelaré. I jo no sé què faré encara. Fora el menjaré! Oh no! No podem amb ell! Superheroi! Zero. Drac. Princesa. Dina. Però si dius que no tens gana. Bon dia, bona gent. M'han dit que aquí hi ha un drac. Sí, hi ha un drac. Què passa? Ves a l'infern. He vingut per combatre el senyor. Per combatre'l, ara t'espertes, arribes massa tard. No, no és massa tard, majestat. Silenci! Qui és tu, un cavaller? Sí, em dic Jordi. Com és que no portes armes? Rei, no us heu cansat de veure tantes lluites? Jo crec que ja heu lluitat prou contra el drac. Les batalles no es guanyen amb les armes. Porto un llibre, en tinc molts del cavall. Oh, llibres! Sí, són magnífics. Els llibres combaten la ignorància, la violència i la soledat. Uf! Fins aviat. Vine ràpid, et portaré a la cova del drac. Venim amb tu, Jordi! Endavant, endavant! Princesa. Dina. Però si dius que no tens gana. Calla tu. Et tinc empatat. Si vull et puc menjar crua.
passar? Vine, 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 que et faré a trossos. T'he portat un llibre. No tinc gana. No és per menjar amb la boca, és per alimentar l'esperit. Què és aquesta cosa tan fastigosa? És una caixeta màgica que et pot fer veure qualsevol cosa. Com què? Com què? Com això. Oh, que salvatge, que poderosa! Sí, és una dragona. I això és el país dels dracs. És magnífic! Sí, és un volcà. Aquí tinc la història d'uns exploradors que van al país dels dracs i es van aportar un bebè drac. Que dolents, no? Sí, el volien estudiar i el van tancar dins d'una gàbia. Això em sona molt. Però el drac es va escapar. Ara dona voltes tot sol pel món. Sóc jo! Aquest sóc jo! Ah! Doncs aquí hi ha un llibre perquè puguis tornar a casa. Per a mi? Gràcies. Jo et donaré, et dono una flor com un cor de drac. Gràcies, amic meu. Adeu! L'has fet fora! No m'ho puc creure! Sí, amb els llibres tot és possible. Ah, sí? En tens algun per mi? En tinc un munt. Doncs en vull un que expliqui històries de noies valentes. Llibres, llibres, llibres per tothom! I té, com et vaig prometre, una bossa plena d'or i la meva mà. La teva mà, però tu no vas casar-te, oi que no? La veritat és que no, però una promesa és una promesa. Mira, fem una cosa. Com que he vist que ets tan valenta, et proposo a venir a vindre moltes aventures amb mi. M'encantaria. I així és com la valenta princesa i Sant Jordi van viure moltes aventures. Si vosaltres també voleu viure moltes aventures, ja sabeu, heu de llegir molt. Què, us ha agradat? Fem un fort aplaudiment a